L'empresa de maquinària per fred industrial Frigecoi reforça la seva presència a Valls. L'empresa, que des de 2019 ja té un magatzem al polígon de Valls amb 30 molls de càrrega i 31.000 metres quadrats de superfície, amplia el seu vincle amb la capital de l'Alt Camp. Ha llogat una altra nau situada al mateix polígon. Són 23.000 metres quadrats més per desenvolupar la seva activitat logística i comercial. Les noves instal·lacions tenen una altura d'11 metres, estructura metàl·lica i espai d'aparcament per a camions.